Però deixeu-me, en nom de tota l'executiva nacional del partit, agrair la vostra presència i també, sobretot, la feina de tota la gent que ha contribuït a tirar endavant aquest congrés, a la gent que ens ha acompanyat a la mesa, als tècnics del partit, a la gent que ha preparat només un aplaudiment. Recordo una frase que va dir el Xavier Vendrell fa temps en un
un acte que es va fer, si no m'equivoco, al Fòrum Winterthur, i que va acabar dient: us estimo, doncs jo també us estimo molt.